Continuem fent un divendres des d'Arenys de Munt amb un munt de gent que ens acompanya, de fet, puntaires, i de seguida entrem en aquest món. Josep Maria, ara parlarem amb les presidentes. Hi ha dues associacions de puntaires. Ah, sí, això és... Hi ha rivalitat. Bueno, és com el món casteller. Com el món casteller, sí. I, per tant, hem fet amb una banda... A Valls... Mira, sí. Exacte, el tema de Valls, les joves i la vella de Valls. Bueno, tot arreu que hi ha rivalitat, això fa, i també les villes a tot arreu. Val. A mi el que m'han dit és, sobretot, no els hi preguntis per què hi ha rivalitat, perquè hi pot haver conflicte. Per tant, passem d'aquest tema, només aquesta advertència, Josep Maria. Sí? Existeix. Doncs un aplaudiment, que anem cap a les presidentes com si no hagués passat res. Què tal, com estem? En funcions. La presidenta en funcions és la Montse, de l'Associació de Puntaires d'Arenys de Munt. I a l'altra banda tinc la Mari Carme, que és la presidenta de l'Associació de Puntaires Verge del Remei. Com esteu? Molt bé. Molt bé, no. Mortes de fred. Oh, ja. Per temps, no teniu els buixets a la mà, no? Fer-los no. Circular. Els no, peus, no, no. El fred, sobretot. Els peus, els peus. Sí, sí. Escolta, molta vida de puntaires a Arenys de Munt. De quina manera us moveu? Com us passegeu pel país? Perquè fins i tot s'ha fet algun viatge important. Defenseu-me cada una de les entitats. Què feu? Què fem? Fem pràcticament el mateix. Ah. El que passa és que, bueno, doncs, tots intentem millorar, fer coses, doncs, crear coses, ah. I, d'altra banda, doncs, també per bellugar-se, doncs, tothom acudim a les trobades, com suposo que amb elles, sí. Trobades, doncs, per aquí, per allà... Per tant, que és un món viu. Sí, home, sí. El que intentem, sí, és fer intercanvi, doncs, amb altres, sí, puntaires, que, sí, sempre aprens. Vull dir, tu vas a un altre poble, com un altre país, i sempre aprens coses diferents de les nostres. Ah. I nosaltres també ensenyem allà on tenim, perquè tampoc hi ha moltes coses que elles tampoc no ho tenen. No? Sí, tant. Hi ha alguna entitat, una de les dues, em sembla que m'han explicat, que va anar a Nova York, pot ser? Nosaltres, sí. Vosaltres? Nosaltres. I què, allà? Vau provocar allò admiració? Doncs sí, i força. Vam ser convidades per el Demol, que seria el Casal Català a Nova York, i per celebrar el 11 de setembre de 2010. És a dir, dins dels actes, nosaltres vam ser convidades. Vam assistir, evidentment, a tots els actes, diguem, oficials, i després, tots acompanyats d'ells, aquells es van desplegar tots a Central Park, nosaltres fent puntes, i llavors, mentre ells muntaven, diguem-li, el pícnic i una mica la cosa típica de la... I ballàvem sardanes allà a Central Park, nosaltres també, evidentment. Bé, va ser fantàstic. Els nanos, sobretot, això és el futur, ho dèiem abans d'anar a publicitat, no? Sí, sí, i tant. Això és un privilegi. A veure, això és un... Hi ha continuïtat, no és un tema del passat. No, això és un orgull per nosaltres. O sigui, jo, per mi, com a president, és un orgull que hi hagi una continuïtat. Si és cert que la continuïtat mora quan arriben a l'institut. Sí. Vull dir, llavors sí que tots pleguen, perquè quan arriben a l'institut ja no poden venir a escola perquè tenen molta feina, i això llavors sí que queda trencat. Una llàstima, perquè tenim nens que ja heu vist, impressionants com treballen, i que a 12 o 13 anys et diuen: no, ara ja no puc venir perquè estic molt ocupat. I llavors, esclar, et trobes que aquesta continuïtat es trenca. Presidentes, presidenta i presidenta en funcions, hereu els vostres llocs, perquè els teniu. Moltíssimes gràcies. Gràcies. I amb en Josep Maria comencem a passejar per aquí. Per exemple, també abans d'anar a publicitat, Josep Maria, et presentava aquesta senyora, que és la Rosa. Rosa, això d'acabar tan ràpida, m'ho he inventat o és veritat? Ajudi'm, perquè no. M'han dit que sí. Home, mira, vaig ràpid el que sé. El que he après i l'experiència que he tingut de tants anys. Ara no, que... no és res més, eh? Ara li estem veient la seva cara com m'està contestant, però ara m'agradaria que es veiessin molt els buixets. Faci un esforç per anar molt ràpid. Sí, doncs miri, vol que li digui que vaig molt ràpid, sí, però per l'experiència que tinc. Però és que els llums... Ah, hi veig molt bé, però els pics són molt petits, que ho veu. Clar, és que això també és una feina. Una cosa és treballar a casa amb tota la tranquil·litat, i l'altra, sí, quan no. Tenim aquí les càmeres que tenim, els focus que tenim... Clar. Aquest és l'espai propi d'aquí d'Arenys, no? Aquest, sí, això aquesta és. Mena. Sí, això sí, ho repassarem, Sí, com el Redfi d'Arenys. Això és el Redfi d'Arenys. Maria Dolors, si parléssim de les etapes de puntaires, us ho demano totes dues, eh? Com m'ho podríeu explicar, això? Etapes de puntaires? Sí. Pues diem, tipus de... quan es comença la punta. Sí. Bueno, mira, comencem penjant els fils a les agulles, damunt d'un patró. Aquí tenim, veus, el començament, que és per aquí. Es comença per aquí, aquí veus tot el treball que es va fent, i aquí hi ha l'acabat.
Aquí a la... Sí, aquí a l'acabat. Sí. És l'etapa que té, es comença per aquí, que és aquest començament que jo estic fent aquí, i es va teixint tot, i l'acabat és aquí. Aquest també és un red fee o punta d'Arenys. Punta d'Arenys, eh? Sí. Això és un privilegi, eh? Home, que una punta sí. S'anomeni punta d'Arenys, com no podia ser d'una altra manera, no? Home, clar, és que és un dels llocs amb els quals han agafat més tradició i més expansió al món i exportació, eh? Això s'ha de tenir en compte. Josep Maria, tenim unes fotografies antigues que a mi m'agradaria que repasséssim també la història que ens deies abans de la publicitat, per si s'acaba d'incorporar algun espectador. Comenta'ns els orígens. No només anem a 300 anys enrere. Eh? Sí, no solament això de que ve d'època medieval i després quan ja es pot comerciar amb Amèrica, una cosa que és important. Sí. Abans ho comentàvem amb un senyor, això era una mica més fer el plat més fondo, sí. No fa massa anys, i ara avui dia és una gran satisfacció econòmica i a més és com una mena d'activitat creativa, etc. Però durant èpoques molt difícils, i a la costa del Maresme i a la història de Catalunya hi ha èpoques molt difícils, això és el que permetia, davant del treball i de les penalitats i de la filoxera i de la pobresa i de la immigració, que les dones aportessin moltíssim del capital a les famílies, moltíssim, moltíssim. Ara, tu també ho comentaves, allà tenim nens. Eh? Sí, això és una meravella. Futurs puntaires, oi? Però a temps enrere sempre ens ho hem d'imaginar en el paper de la dona. Està marcant les 6 de la tarda, ara la campana ja toca campanes. Va. Sempre dones? Sí, jo sempre havia vist dones, i a més, jo recordo que quan era adolescent, doncs hi havia, clar, estic parlant dels anys 50-60, hi havia roba interior molt senzilla, no? Allò que, en fi, molt senzilla, com que hi ha tanta caralla, ara no sé com explicar-ho. No ho explico bé perquè ara no t'escolten. Bueno, doncs roba senzilla, no? Però i llavors, quan es casaven, les noies que es casaven, els hi feien aquelles mena de blondes i tot això, clar, els adolescents ens creava una morbositat. Allò, la roba interior de dalt i de baix, terrible, no? A veure, a nivell de puntes, roba interior sí, se'n feia molta. I tant. Sí? A l'escola en tenim una exposició. A l'escola en tenim, sí, així. I tant que sí, que se'n feia. M'està mostrant aquest quadre que vol que l'ensenyi, tant sí com no, i ho faré, i ho faré, de debò que ho faré. Què és això? Que ara ho intento mostrar, Què és aquest quadre? Aquest quadre és, com diem, el mocador d'Arenys damunt, sí. Amb els símbols nostres. Yeah. La ferradura que tenim a la portalada de l'Eglésia, les portes, sí. Les cireres d'en Roca, d'Arenys damunt, els boixets de les puntaires i les quatre barres de Catalunya. Moltíssimes gràcies, Maria Dolors. Fet de la Maria Rosa. És fet per la Maria Rosa. Felicitats, doncs. Continuem endavant. Per exemple, si venim cap aquí, Josep Maria, trobem a la Lola, que ens explicarà els estris. A veure, quins estris estem treballant i utilitzant. Bueno, els estris, per començar, és un coixí, que és de palla, i després les agulles, els patrons... I mira... Ara ho veurem, tot això que està explicant, sí. A veure, perquè em diu, a veure, els patrons, on tenim bueno, això és un patró, és el patró que és el que seguim la punta. Sí. I el coixí, que és el que fem la punta, no? Això li posem perquè és més tubet i va bé per girar i és una comoditat. Aquest coixí, de què està fet? De palla. És palla, eh? Dins sí, hi ha palla. Sí. Palla llarga. És una palla llarga, gruixudeta, perquè té coses, perquè havien provat de fer-ho amb d'espuma, però no tenen aguant. I això, com que pesa, doncs necessites que això també sigui fort, perquè si no aguanta. Josep Maria, totes aquestes senyores, també aquests nois que estan fent puntes, ara segurament, a veure, jo no dubto que puguem trobar-les, comprar-les, però antigament, quina sortida tenien al mercat? Això sortien amb mantellines, és a dir, quan les persones s'ho posaven així, s'ho posaven amb mocadors, amb blondes... Les pollites aquelles són precioses i mantellines molt maques. I llavors les mantellines que n'hi havia de color... Abans les iaies ho feien molt, però ara... I moltes negres, perquè clar, totes les dones es cobrien el cabell. Sí, però com que ara no se'n duen, tampoc no se'n fan tant. Després mocadors, amb molts objectes religiosos, a part després dels que hem dit anteriorment. I després grans... D'això dels capellà, allò que porten... Com sí, les casulles, les estoles... Les casulles, aquestes, estoles, sí. Tot això ho portaven absolutament... I després els jutges, allò que porten els punys aquí, tots aquells maneguets... Les puntaires... No treballaven molt, construir, perquè et donava una certa elegància al curni a la persona que portava això. I les reines i aquelles duien aquells colls... Sí, a la reina Victòria Eugènia, el que passa és que es va destruir, i van regalar un d'això, i com que va haver l'atemptat del Mateu Morral, allí es va destruir tot per l'atemptat i es va perdre.
vendre, però sí, n'hi havia moltíssim. A més, era una senyal, és un regal molt important, que tu fessis un regal així. Quan s'ha casat la infanta Cristina i l'altra, també, aquí els hi van regalar. Sí, sí, van tenir clar, tot això ajudava l'artesania. És que sí. El país tenia, quan hi havia èpoques de carestia de vendes, d'alguna forma o altra havíem de sortir perquè la gent alimentar-se i tenir dignitat en la seva vida. Josep Maria, també estaria bé parlar d'una exposició que hi va haver aquí a Arenys, el 1906, que sí? Mira, moltíssimes gràcies, eh? Anem cap a l'altra banda, que mentre m'ho va explicant, això del 1906, m'acostaré a un nano que tinc allà baix. Digues, Josep Maria. No, que aquesta és una exposició amb la qual es va fer a Barcelona, sí. I aquesta exposició és quan els puntaires d'Arenys agafen molt més prestigi del que ja tenien. Uh-huh. Per quina raó? Perquè van guanyar un premi i a partir d'aquí fins i tot hi ha unes escultures, hi ha un reconeixement públic, sí, per la gran qualitat que van fer. I això és a partir d'aquesta gran exposició d'artesania. Uh-huh. I el premi el van guanyar les d'Arenys de Munt, les persones puntaires d'Arenys de Munt. Vaig a aquest nano. Amb aquest nano, que això és una meravella. Adrià, com anem? Bé. Bé? Com, quan tens tard que vas començar amb això de les puntes? Em sembla que a 3 anys. A 3 anys? No, vaig començar fa 3 anys. Ah, fa 3 anys, val. I qui t'hi va portar? Qui et va fer enamorar-te d'aquest món? La meva germana. I és molt complicat? No. No? Home, hi deu haver algun pas que sigui complicat. O no? Què és el que et costa més? El que em costa més, voli-buixet. El? Voli-buixet. Què és això? És que jo no en sé. És com un... Fas així i després passes per dalt i per sota. Val, ara ho podíeu haver vist o ho heu vist, d'acord, però fes-ho tu, saps, Josep Maria? Sí, això. L'Adrià, perquè en sap, clar. Amb aquesta facilitat que ell ho fa i aquesta llestesa extraordinària, no? Sí, sí. I, sí, perdó. Té 9 anys, eh? No, he començat a dir anys, dic, escolta'm, aquesta senyora és la professora? Són diverses, són 3 de professores, eh? Són professores. El punt d'Arenys, això ho havíem destacat i estaria bé especificar-lo. Qui el té, el punt d'Arenys? On l'esteu treballant perquè hi pugui venir? Vostè l'està fent aquí? Marqui-me'l, a veure. Amb què m'he de fixar? Mira, això és el reptil, veus? Això és la blonda, però això és el reptil, que és el típic d'aquí, d'Arenys de Munt, eh? Això. Hi ha moltes que en fan, de molt maques, eh? Perdoni, eh? Red Fee es diu. Red Fee. I per què es diu així? D'on ve això? No ho sé. Si els antepassats ho deuen haver dit, però nosaltres, com jo era petita, ja sempre s'ha dit així. Uh-huh. No ho sé. Deu ser la cosa més subtil, la més fina, clar, perquè tot això no deixa de ser com una mena d'afegitó a les coses que tu tens, que et dona un cert prestigi, no? Sí. Una certa presència social. I jo recordo coses d'aquestes amb el qual la gent tenia aquestes coses de puntaires que acabaven de completar el mocador, per exemple, aquell mocador que es posava en uns moments molt especials, amb coses especials. Això no deixava de ser una activitat, a més que ho feia tothom. Ho feia. La prova està que arreu de Catalunya hi ha gent que fa coixinets d'aquests, no?, de puntaires, sí, sí. Avui és un dia d'aquells, perdoneu que m'estigui parlant amb Josep Maria i amb Giri, perquè com us podeu imaginar, com que venim de fer la xerrada de la consulta i apareixem aquí amb aquest munt de puntaires que ens acompanyen aquesta tarda, tinc localitzada doncs, diferents persones que m'han d'explicar doncs, passos, per exemple, però aquests passos, si te'ls expliquen a poc a poc pots arribar a entendre alguna cosa. Sí, nosaltres que no n'hem fet mai. És impossible. Clar, per sí. Nosaltres, clar. Per això em vull acompanyar de la Carme. Carme, com anem? Hola, bon dia. Bona tarda. Què? Si et demano que m'expliquis una miqueta els passos perquè ho entengui, això és ràpid o què? On hi podem estar hores i hores? Bueno, podríem estar-hi 11 hores, però mirarem de fer-ne una mica de dia. Va, a veure, no? Ràpid. A veure, primer de tot el que necessitaríem és un patró, millor si pot ser un patró picat. Sí? Val? Ves-m'ho assenyalant tot. Bueno, el patró seria això. Aquí us n'he portat una mica de mostra de lo que pot ser un patró picat. Sí. No sé si es pot ensenyar. Sí, s'està veient, vale. No pateixis. I després, pues, el que faríem seria omplir els buixets amb el fil. Si voleu, us ensenyo la manera que nosaltres omplim els buixets, perquè és una manera molt tradicional nostra, amb la corda viola. Veus aquest fil? En diem la corda viola. Sí. Val? I nosaltres amb aquest fil el fem servir per omplir-nos els buixets molt ràpidament. Sí. Agafaríem un buixet i posaríem una miqueta de fil i llavors ens l'acompanyaríem
amb la corda i l'ompliríem els boixets. Així és, molt ràpidament. Clar, quan necessites per una labor que necessites 200 o 300 boixets, d'aquesta manera pues, en faríem molta via d'omplir-los. Després, pues, el que necessitaríem, bueno, cada boixet, com veieu, necessita la seva parella. Aquí jo tallaria un altre tros de fil, val? I posaria la seva parella de boixet. Carme. Ah, si el trobo. Digue'm. Per l'orellera m'estan dient que se m'ha acabat el temps. Bueno, doncs pues mira, si no però n'hi ha més, ja està. Jo ho trobo ja tan apropiat i tan encertat que em diguin que s'ha acabat el temps, perquè si em volen aprendre del tot, sí, que vinguin. Per tele és impossible. Veniu a Arenys de Munt. Doncs pues veniu a Arenys de Munt, a la nostra escola, sereu molt ben rebuts perquè estem oberts a tothom. Moltíssimes gràcies, i moltíssimes gràcies de debò a tota la gent, Josep Maria sobretot també, però a tota la gent que ens acompanya aquesta tarda aquí, de debò. Gràcies per l'esforç, que això no és fàcil, no és fàcil, perquè esteu aquí treballant amb una llum que no seria l'habitual i, a més, com que fa hores, passant fred. Però hem pogut mostrar a tot el país de la manera que treballeu i d'on van néixer, d'on van sortir les puntes. Arenys de Munt, Xavi. Sí, senyor, déu-n'hi-do. Molt interessant, Espartac. Gràcies. Arenys de Munt, tornem demà. Vagi bé. Adéu. Us esperem.